Bibliocurs és el primer festival de curtmetratges de biblioteques de Barcelona que organitza la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall amb la col·laboració del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Bibliocurs té com a objectiu relacionar el món de les biblioteques amb el món audiovisual per servir de plataforma pels joves creadors i també per dignificar el format curtmetratge. Aquest any, la tercera edició, la convocatòria per participar estarà oberta fins al 15 d'octubre. I tota la informació i bases del festival es poden trobar a bibliocurs.cat. Els visionats i activitats relacionades amb el festival se celebraran del 20 de novembre a l'1 de desembre. El Bibliocurs té tres seccions, la secció Barcelona en curt, que té un premi de 1.250 euros i premiem curtmetratges filmats a Barcelona amb algun exterior reconeixible de la ciutat. Després Megacurt, que és de tema lliure i està limitat a creadors d'àmbit nacional. I després tenim com a novetat una secció nova que es diu Bibliocurs Jove, que és perquè els joves creadors menors de 18 anys puguin presentar les seves obres. Inaugurem el festival el dia 20 de novembre i es farà una projecció de curtmetratges fora de competició. Hem posat el títol Atena en curt perquè aquest any col·laborarem amb el Festival Internacional de Cinema d'Atenes, que ens passaran aquesta programació. I com tenim la categoria Barcelona en curt, des de l'any passat hem intentat presentar una altra ciutat, la visió sobre una altra ciutat. L'any passat va ser París, aquest any farem Atenes, i busquem aquesta col·laboració amb altres festivals o amb altres entitats per presentar aquests curts. El festival se celebra a la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall, la majoria de les sessions de projeccions, en les quals també hi assisteixen els directors i després de les projeccions hi ha l'oportunitat de que el públic pregunti als directors i que hi hagi un diàleg. Paral·lelament amb el festival, s'organitzen dos tallers relacionats amb el cinema. El taller de filmació i revelat en Super 8, que es farà el divendres 24 i dissabte 25 de novembre, i el taller d'emprenedoria Conèixer el teu guió en un producte. Aquest es realitzarà el 28 de novembre. També aquest any volem destacar una col·laboració amb Mecal, un festival de referència per nosaltres, el Festival Internacional de Curtmetratges de Barcelona. Ells s'encarregaran de les activitats pel públic familiar, ens donaran un programa per nens, que presentarem una tarda aquí a la biblioteca, i després ells ens faran també un programa amb una projecció tancada pels instituts del barri. Tota la informació de les activitats, tallers i el festival es pot trobar a bibliocurs.cat.